Bé, bueno, s'ha dit molt clar ja, això és un canvi de regles del xoc a punt de començar el partit. El Partit Popular ha vist que possiblement perdrà la majoria en la major part d'ajuntaments i fa un canvi de xoc. I a més, com sempre, la redundància que fa el Partit Popular, no? Que fa unes lleis que realment impliquen el contrari del que fica el seu títol, perquè diu la llei, llei per la regeneració democràtica. Pues no comprenc. No comprenc quan precisament aquest sistema que vol imposar el Partit Popular és menys participació i menys proporcional que la llei que tenim actual. En tots els problemes que té la llei actual en el sistema d'on. Com se pot dir això, renovació democràtica? Això de tota la vida és un sistema caciquil i li podem ficar els noms que vulguem, però és el que és. I nosaltres, evidentment, des d'Esquerra Unida volem totalment el contrari, perquè nosaltres el que volem és una llei electoral més justa que la que tenim en aquests moments i una participació democràtica més participativa i més representativa, que és concretament el contrari del que planteja el Partit Popular. A mi que se m'explique com va governar el de que tinga ser regidor si els altres no estan d'acord. Vol dir que l'alcalde va tindre suficientment poder per aprovar uns pressupostos i aprovar tot el que li donen la gana en l'Ajuntament? Perquè clar, això també voldria saber-ho jo. Perquè clar, si un alcalde no té la majoria absoluta... Saps? Bueno, a veure, però que resulta que en els plens fa falta una majoria per aprovar determinades qüestions. Ah, no? Ja s'encarrega tot. Ah, bueno, pues entonces vostès fiquen un delegat de govern en cada poble i ja està. I ja s'encarrega l'administració local per complet. Jo li vaig dir... Bueno, jo tinc el meu torn de paraula. Sí, però jo li vaig dir... Home, és que, bueno, això és la demostració... No, m'encanta la democràcia per part de vostè. Després li ho explicaré. Clar, home, vamos, és que ni el ús de la meva paraula, vamos. Per últim, jo no sé quan vostè diu que nosaltres no es creguem les institucions. Nosaltres no estem d'acord amb les diputacions, sí, nosaltres ho hem dit moltes vegades, nosaltres estem a favor d'una llei de comarcalització i per tant no creguem en les diputacions, no ens pareix que siga una estructura, pensem que tota la competència que tenen les diputacions tenen que passar a l'administració local. Vostès han fet exactament tot el contrari, han buidat les administracions locals i han passat tot el poder a la diputació. Nosaltres creguem molt més les institucions que vostè i molt més la democràcia que vostès, que utilitzen les institucions i la democràcia i volen manipular la democràcia a favor dels seus interessos privats. No la pense retirar. No la pense retirar. Jo voldria simplement posar-me d'exemple en les últimes eleccions de Xàtiva. Crec que sóc un exemple perquè 5 legislatures majoria absoluta. És un exemple. 5. I en l'última legislatura el Partit Comunista es va posar a la porta de l'entrada de l'Ajuntament a dir que la suma dels vots progressistes era més que la meva majoria absoluta que ho havia fet. Ja no me crec res. És que no me fie del Partit Comunista, no me fie res, perquè no és res democràtic. I com no me fie, quan diuen que moratros som no sé què, és que no me fie. I no me fie, i ho diré en veu alta les vegades que faci falta. Jo tot el que he guanyat, guanyat democràticament. 5 legislatures, ahí queda eso. Però que mos donen lliçons de democràcia els comunistes, apaga i vámonos. Vostè té ple de corruptes el seu partit. Com se atrevís, com se atrevís. Vostè no se fia, jo no me fio de vostès, que són uns corruptes i utilitzen les institucions... Per favor, per favor, si torna a entrar a Xina, en un banc al carrer. Quan vulga, jo... Ja ho té clar. Està clar? Així el que dirigís el ple soc jo. Ojito, eh?